Bon dia. Esquerra Unida estem completament en contra de la postura de l'alcalde de la Vall, Òscar Clavell, de liquidar el pacte comarcal per l'ocupació de la Plana Baixa. Mos pareix que aquesta postura que manté l'alcalde és una postura completament irresponsable i una postura que posa de manifest una absoluta incapacitat per a fer front al problema més important que patim, que és el de l'atur que tenen tantes persones, tants homes i dones de la nostra comarca. Esquerra Unida pensem que més que una postura d'abandonar aquest pacte comarcal per l'ocupació, el que cal és insistir en la necessitat de polítiques actives d'ocupació i en la necessitat de millorar moltíssim la inversió per a combatre l'atur i per a contractació de parats. Esquerra Unida volem recordar que en el plenari de l'Ajuntament del passat mes de desembre vam presentar una moció en la que proposàvem revitalitzar el pacte comarcal per l'ocupació de la Plana Baixa, perquè de fet aquest pacte no té ningú funcionament real i cal canviar les coses per a que siga realment un instrument útil per a combatre la situació d'atur que pateixen tantes persones a la nostra comarca. Davant d'això, la nostra sorpresa va ser que l'alcalde va tindre que reconèixer, no va tindre més remei que reconèixer que, tal com nosaltres hem criticat moltíssimes vegades, el pacte comarcal per l'ocupació és un desastre, no ha funcionat, no ha tingut mai una política real per a fer front a la situació d'atur que pateix tanta gent, i també va tindre que reconèixer que el responsable d'això és el Partit Popular, especialment el govern valencià de la Generalitat, que no ha invertit mai els diners que feien falta per a financiar un instrument com este pacte comarcal per l'ocupació. Però davant d'esta realitat, en lloc de fer el que cal, que és canviar aquestes polítiques que fa el Partit Popular, que és comprometre's a treballar per polítiques actives d'ocupació, per revitalitzar el pacte territorial per l'ocupació, per realment invertir diners i buscar financiació per a que aquest pacte tinga un funcionament real i efectiu, ens trobem en què l'alcalde l'únic que se li ocorreix dir a Clavell és que n'hi ha que fer desaparèixer aquest pacte territorial per l'ocupació. Com diem, això a nosaltres ens pareix que és una barbaritat, ens pareix una irresponsabilitat i una mostra d'incapacitat per part del Partit Popular i en concret de l'alcalde de la Vall de fer front al principal problema que tots patim, que és el de l'atur. Òscar Clavell és el president del Pacte Comarcal per l'Ocupació de la Plana Baixa i com a president d'aquest pacte té molta responsabilitat en el fet de lo mal que ha funcionat fins ara. I el que fa, en lloc de comprometre's a canviar les coses, a treballar per canviar la política del Partit Popular, que és la que ha provocat la situació que estem patint, el que fa és tirar la toalla, renunciar a tot i no voler comprometre's en el que necessiten els parats i parades de la nostra comarca. A nosaltres ens pareix que el que cal és rectificar completament la política del Partit Popular, apostar per revitalitzar el pacte territorial per l'ocupació, per buscar una financiació, per fer plans concrets d'actuació per a combatre l'atur i no fer, com fa l'alcalde de la Vall, deixar completament abandonats els parats i parades de la nostra comarca.